Piano, bateria, guitarra, baix, contrabaix, saxofon, són alguns dels instruments que van sonar a la nit de Jam Session del Cafè Cultural Tarambana. Els assistents van poder sopar mentre s'escoltaven i gaudien de bona música en viu. Les jam sessions es poden traduir literalment com a sessions d'improvisació. L'expressió fa referència a la improvisació musical amb melodies conegudes sense cap tipus de preparació prèvia. I així ho van fer els músics que van pujar a l'escenari del Tarambana. Si us heu quedat amb ganes d'escoltar més, ho podeu fer cada dimarts al vespre a 2:15 al Cafè Cultural Tarambana.